Nosaltres ja vam dir des d'un principi baix dos paràmetres, vale? Tranquil·litat i prudència. Hem anat molt, molt lentament, de fet hem començat més tard de lo normal, perquè sempre comencem les activitats en el mes d'agost, pràcticament les estem començant esta setmana. Primer vam entrar en els més majors per a veure com anava tot el tema i després en els més xicotets, conforme estem bé avui ací. Hem anat seguint els protocols marcats per l'Ajuntament i els protocols que ens marca la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana. Hem fet una mescla, hem agarrat tots els punts que veiem que eren bons per poder muntar el protocol nostre particular i l'hem muntat. Este protocol l'hem ensenyat a tots els pares, l'hem passat via WhatsApp a tots els pares i ho fem així. Les úniques normes que tenim que tindrem més generals és que els xiquets tenen que aplegar així, per supost, en la mascareta. En quan apleguen, se'ls medís la temperatura en la pistola, se tenen que llevar les mans en hidrogel i no res, i se posen a entrenar. Val? Quan acaben d'entrenar, només anem a gastar material nostre del club, només anem a gastar els balons i conos. Entonces hem comprat uns líquids a posta i cada dia que acabarem d'entrenar, el propi entrenador agarrarà, desinfectarà balons, desinfectarà conos, desinfectarà la bossa dels balons i dels conos i se ho emportarà a casa. I això serà després d'acabar cada entrenament. ¿Vale? Per supost, si aquests no tenen vestuaris, tenen que vindre ja canviats de casa i quan acaben se'n tenen que anar a casa a dutxar-se, si no se podran dutxar en les instal·lacions. Sí, els xiquets se'ls explica, l'únic que passa que en els més xicots sempre és difícil perquè intentes que se separen més, intentes que no se toquen, però clar, una activitat com és el futbol, són els tenis. Els xiquets estan en contacte i els exercicis que fem pues, són exercicis de... que a vegades la separació i això no la pots fer, perquè és un esport competitiu en el que interactues, vale? en el baló i en els mateixos companys. I després hi ha els majors, no hi ha problemes, els majors ho tenen més clar que l'aula. Bueno, la veritat és que estem en un moment difícil i que ningú té una seguretat absoluta de que les coses estiguen perfectes. Per la nostra part hem fet tot l'esforç, hem treballat tot l'estiu sense parar, dia a dia per a poder tindre a punt la ciutat en molts àmbits, en els serveis públics, en les escoles i també en les instal·lacions esportives. Per a nosaltres, per a Vila-real, l'esport és molt important, és salut, és també economia i ja necessitàvem d'alguna manera ficar en marxa tota la maquinària, però això sí, en responsabilitat i en prudència. I per tant, el primer que vull dir és que gestionar prop de 75.000 metres d'instal·lacions esportives és difícil, és complicat. Hem passat en 9 anys de 26.000 a 75.000 metres d'instal·lacions esportives en la ciutat i ara el virus este, esta crisi concretament, el que ens situa en més dificultat per gestionar tot això, perquè quan més espai, més protocols tens que aplicar, evidentment més gent mos cap, però també més recursos necessitem de neteja, de protocols aplicables, d'infraestructures noves que n'hi ha que aislar, com entendrà la gent. No? Per tant, bueno, jo crec que el treball està fet, especialment pensant en anar desescalant. La idea era obrir tot, ja pràcticament ara el dia 1 d'octubre quedarà tot obert i a partir d'ahir, evidentment, anirem incorporant coses que sé que n'hi ha certa crítica i que de vegades, doncs, per exemple, els pares no entenen com no podem vindre així a veure els xiquets i com se'ls impedís que puguem passar. Bueno, estem intentant, dins de les possibilitats que la llei ens dona, ser conservadors, prudents i veient com va. I si les coses van bé i anem depenent en els protocols i tot funciona bé, evidentment anirem permitint més coses poquet a poquet, entrenar a més gent, ampliar el número de gent en els camps, en els pavellons, en les instal·lacions, sempre pensant, evidentment, i garantint la salut de tot el món. Bueno, doncs, en principi també t'he de dir que estem molt contents de la tornada a l'activitat, perquè ja després de 6 mesos les xiquetes ja tenen moltes ganes de tornar a entrenar, de veure les companyes, els entrenadors i també de retomar una miqueta també el tema de l'activitat, no? Reprendre-la, la veritat que era molt important per a tots. En principi estem esperant així fora, a la porta del pavelló, estem ara a totes les xiquetes, esperem-les en la porta i l'entrenador és l'encarregat d'entrar-les, no?
Així fem una fila, guardant sempre la distància social del metre i mig, intentem en les estoretes aquestes que tenim ahí en la porta amb el desinfectant, desinfectar els peus, el gel hidroalcohòlic en les mans, que és molt important, i també prendre la temperatura. Una vegada això ja passem a la targeteta d'identificació de l'ESME, passem a pista, sempre en la mascareta en la cara, no? Una vegada que estem en pista, respectem l'equidistància entre totes, perquè n'hi ha uns puestos a la pista pintats de l'1 al 15 i les xiquetes intenten deixar les motxilles una equidistància entre elles i bueno, deixar ahí totes les coses ben arreglades. Una vegada dins, doncs, tot el material està desinfectat de la pista que ha entrenat abans i sempre al final de l'entrenament sempre també nosaltres desinfectem, no? També una altra cosa que tenim molta cura és que fins que l'equip d'abans no ha acabat l'entrenament i ha eixit del pavelló, doncs nosaltres no tornem a entrar, no? És una cosa que sempre guardem de no creuar-nos i la veritat que de moment el primer dia ens van dedicar a explicar-lo tot i les xiquetes han respost de la millor manera possible. Sí, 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 la veritat que n'hi havia pares que, a veure, no sé si preocupats és la paraula correcta, però sí que tenien una certa curiositat per saber els protocols que anem a seguir. La veritat que l'ESME ens ha facilitat un munt la feina, la nostra tasca, i nosaltres doncs, també, no? El que hem fet és adaptar una miqueta el protocol de l'ESME al nostre esport, al baloncesto, i la veritat que estem funcionant. La veritat que podem estar molt tranquils perquè estem funcionant prou bé des del primer dia. A principi d'aquest estiu vam estar fent una reflexió i tal com la normativa ha anat eixint, i anar dient-nos què és el que podíem fer per a poder permetre que la gent torni a fer esport i recupere la il·lusió i també la salut psicològica i el retrobar-se en gent i poder conviure i tot això era tan important que, bueno, que vam prendre la decisió, en el cas del pavelló, gràcies a la col·laboració del Villarreal Club de Futbol, que ens ajudarà econòmicament fins a final d'any, a la llum i a algun manteniment del pavelló del Joan Baptista Llorenç, i en el cas de la piscina doncs esperem a principis d'octubre a meitat poder tindre-la oberta també per a desviar activitats d'alguns llocs i que ens permetisquen poder prestar un millor servei i millor garanties de salut. Bueno, s'ha de treballar des del mes de maig per a aquesta nova apertura, quan van dir que tancaran, hem obrit totes les instal·lacions en un protocol avalat per la Universitat Politècnica de València. I en tot el cas, el tècnic municipal el que han fet és les entrades separades, les eixides separades, un control de temperatura, el gel quan entren i sobretot també marcar un protocol també per als clubs que tenen que gastar les instal·lacions. Gastaran durant este mes els clubs i a partir d'octubre també començarem en la nova guia esportiva, que també seguirà els mateixos protocols que hem seguit en la desescalada. El que han fet és que els vestidors no se poden utilitzar per seguretat, per les dutxes. També el que farà també és una neteja de aseos que seran, n'hi haurà dos oberts en cada instal·lació i també sobretot una neteja general durant tots els dies, diverses vegades al dia per a garantir també aquesta neteja. Els clubs a la vegada també han fet protocols per a garantir la seguretat de tot el material que ells porten individual i que també van netejant a mesura que va passant el dia. Sí, això ens ha costat un sobreesforç en la plantilla que teníem i també doncs, en la plantilla de diners, no? Està al voltant de més de 150.000 euros tot el sobrecost que ha hagut només per tomes de neteja i d'implementar noves mesures per a tots els pavellons i per les entrades i les eixides. Sí, nosaltres l'esforç ha sigut per mantindre, quan començarem el nou curs, totes les possibilitats que oferim, que són moltíssimes, els 69 clubs que tenim en la ciutat o 70 de distintes disciplines esportives, ajudar-los a que pogueren també ficar-se en marxa. Sap que també vam fer una col·laboració estreta en els gimnasios, en les nostres empreses locals, privades de Villarreal, i per tant, ara jo crec que en qüestió d'uns dies pràcticament estarà al 100% l'oferta. Ara bé, evidentment en les restriccions i els protocols que estableix la llei, no? I això ens farà que a lo millor no puguem fer tantíssimes activitats com fem, les tinguem que restringir un poquet, però almenys li puc dir que totes les infraestructures esportives estaran obertes, que les activitats se faran totes. Ara, quantitat, doncs anirem veient quines possibilitats anem tenint. Hem fet un gran esforç en Villarreal per lluitar per aquesta marca de Villarreal Salut i Esport. Som un referent en la província, en la comunitat. Tenim unes molt bones instal·lacions esportives, hem invertit molt en tot això i enguany pot ser un any molt perillós per a tot això. Ara es començarà en breve la campanya de matriculació, és a dir, la campanya de renovar, ser soci del Servei Municipal d'Esports. 136 euros a l'any no arriba ni a 12 euros al mes. Això suposa
evidentment, una quantitat econòmica per a la quantitat d'activitats que oferim i possibilitats, inclús en un conveni en el club de tennis, que també el tenim obert per tot això, pues que vull demanar-li a la gent de Vila-real que se faci sòcia, que encara que no puga vindre en uns mesos, que encara que tinga dificultats, nosaltres hem pogut ser sensibles també i tots els que renoven els anem a llevar un 10% també per aquests mesos de confinament absolut que no van poder practicar ningú tipus d'esport. Però la veritat és que ajudar-nos en aquests moments a l'Ajuntament de Vila-real pagant la taxa del Servei Municipal d'Esports és garantir que quan tot això passe puguem tindre en les millors condicions totes les infraestructures per tornar a ser aquests líders que érem en matèria de salut i esport.